Hola, què tal? Molt bona tarda. Un de cada tres nens terrassens pateix sobrepès o obesitat. Per frenar aquesta tendència a la ciutat, l'Ajuntament i la Fundació Tau engeguen el segon programa de prevenció de l'obesitat infantil. Un programa que aquest any arribarà a més escoles i alumnes. Us ho expliquem de seguida, abans del sumari. Des de novembre, Creu Roja porta a terme la campanya Recollida de joguines, cap infant fora de joc, ara jugues tu. L'entitat preveu entregar un regal a 1.300 nens i nenes de Terrassa. Terrassa amplia el calendari de curses populars amb la primera edició de la Sant Silvestre. La cursa de 5 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca tindrà lloc el dia de Sant Esteve a les 11 del matí. El nou número de la revista Terme dedica un extens article als 35 anys de la coordinadora per la salvaguarda de Sant Llorenç. La nova edició també compta amb un relat de Francesc Pi de la Serra sobre la Guerra Civil. Terrassa té unes dades d'obesitat infantil similars a les de la resta de Catalunya. El 33% dels infants no té un índex de massa corporal òptim. Per afavorir els hàbits saludables, l'Ajuntament i la Fundació Tau tornen a posar en marxa una segona edició d'un programa contra l'obesitat infantil. El 9% dels alumnes de la ciutat de 8 a 10 anys són obesos i el 24,3% pateix sobrepès. Significa que el 33,3% de la població escolar té un índex de massa corporal per sobre dels nivells òptims, més o menys com a la resta de Catalunya, on un de cada tres nens pateix sobrepès o obesitat. Terrassa i la Fundació Tau treballen des del 2012 per frenar la tendència ascendent a la prevalença de l'obesitat infantil, afavorint les actituds i els hàbits saludables. El curs passat, 18 escoles terrassenques, 4.900 alumnes d'entre 8 i 12 anys, van participar en aquest programa de salut comunitària. A més, 9 d'aquests centres, 500 alumnes d'entre 8 i 10 anys, formen part del projecte de recerca. A finals de 2014, 20 mesos després, se sabrà si l'estratègia provoca canvis en l'estil de vida i millora els índexs d'obesitat. Els resultats es compararan amb municipis que no l'apliquen. En aquest segon any, durant el curs 2013-2014, s'amplia el nombre d'escoles a 22. S'incrementen les franges d'edat perquè s'apunten 12 escoles bressol. En total, les accions arribaran a més de 10.000 escolars i s'incrementa també la dimensió i projecció comunitària. És evidència científica que el treball de promoció de la salut dins de l'àmbit comunitari dona molt més bons resultats que els consells personals. Si fins ara lideraven el projecte els serveis de salut, educació i esports de l'Ajuntament de Terrassa i la Fundació Tau, en aquest segon any s'incorporen els centres d'atenció primària de mútua i hospital, les farmàcies, mobilitat, medi ambient, els mercats i les biblioteques. Perquè es comença a treballar també amb la xarxa de biblioteques d'aquí de Terrassa. De fet, s'ha creat una acció molt interessant i que és el primer municipi que crea aquesta acció dins de la xarxa Tau, que és el racó Tau. S'amplia l'abast de les accions perquè el programa és transversal i tots els serveis són en potència, diuen promotors de salut i bons hàbits. Aquest matí la SACOT ha presentat les seves propostes per a la reforma fiscal que ha engegat el govern central i que s'aplicarà a partir de mitjans de l'any que ve. Durant un mes, empresaris de la SACOT, coordinats amb el Club Financer i Fiscal, han participat en taules de debat per recollir propostes de cara a la reforma. A l'acte d'avui s'han recollit les conclusions dels presidents de cada taula. Heribert Pedrol, inspector de Finances de l'Estat, ha presentat les propostes de la taula d'aflorament de l'economia submergida. Les relacionades amb l'harmonització fiscal han anat a càrrec de Miquel Antoni Pérez, vicepresident de Censors Jurats de Comptes de Catalunya. L'excap de la Inspecció d'Hisenda de Catalunya, Àngel Blesa, ha exposat les conclusions de la taula sobre la Llei General Tributària. El president de l'Associació Espanyola d'Assessors Fiscals, Antoni Durant Sindreu, ha presidit la taula sobre tributació directa i indirecta i, finalment, l'auditor de comptes, Llorenç Maristany, ha presentat les propostes relacionades amb l'hisenda pública. I professionals, persones físiques. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha lliurat aquest dimarts els Premis d'Excel·lència Energètica convocats per la Generalitat a través de l'Institut Català d'Energia. D'entre les empreses premiades figura la de Material Elèctric Circutor, que ha rebut el guardó en la modalitat d'internacionalització.
Circutor està especialitzada en equips per a l'estalvi i l'eficiència energètica. La companyia exporta el 50% de la seva producció i té presència a més d'un centenar de països d'arreu del món. Els Premis d'Excel·lència Energètica tenen com a objectiu contribuir a difondre la cultura de l'estalvi i l'eficiència energètica i el foment de les energies renovables a Catalunya, dos eixos fonamentals de la política energètica de la Generalitat. Que tots els infants tinguin el seu regal a aquestes festes és un cop més l'objectiu de la campanya de recollida de joguines de Creu Roja. Per aconseguir-ho, l'entitat ha demanat la col·laboració de tots els terrassencs i terrassenques. 1.300 nens i nenes, fills de 700 famílies, depenen de la solidaritat dels terrassencs per rebre una joguina a aquestes festes. La campanya de Creu Roja Joventut, que porta per lema Cap infant fora de joc, ara jugues tu, està en marxa des del novembre. S'han fet les entrevistes als nuclis familiars i, en funció de les seves característiques, una seixantena de voluntaris treballen directament en la selecció i confecció dels lots, adaptats a l'edat de cada criatura. Des de Creu Roja es fa una crida a la ciutadania perquè hi col·labori amb la donació de joguines noves que no siguin bèl·liques ni sexistes. Falten sobretot articles per cobrir la franja de nens i nenes de 9 a 11 anys. Ara mateix el més necessari són les joguines per infants de 9 a 11 anys, que és la franja que està especialment ara mateix desassistida. I llavors, en general, per complementar els lots ens va molt bé el material esportiu, especialment pilotes, perquè per moltes franges són importants, i llavors el material escolar, que també complementem els lots amb part de material escolar. Els particulars poden portar articles a la seu de Creu Roja o al mateix recinte firal, on aquests dies se centralitza la tasca de preparació de paquets. La campanya de Terrassa arriba aquest any a la 35a edició i és la més antiga de Catalunya i probablement de tot l'Estat. No deixem la solidaritat, marxem ara fins al vestíbul de l'Hospital de Terrassa, on aquest matí s'ha instal·lat un punt de recollida d'aliments bàsics. La iniciativa està organitzada per Creu Roja i els sindicats UGT i Comissions Obreres i compta amb la col·laboració del Consorci Sanitari de Terrassa. L'objectiu d'aquesta recollida d'aliments és que les persones més necessitades de l'entorn rebin ajuda alimentària. Segons el Banc d'Aliments, els productes més adients per a la donació són llegums secs, oli, llet, llaunes de conserva de peix i aliments infantils, tots ells de gran valor nutritiu, bàsics en l'alimentació de les persones. El punt de recollida estarà instal·lat a l'hospital fins divendres. L'Associació ALBA ha acollit aquest dimarts la presentació de les 6enes jornades gastronòmiques solidàries amb Burkina Faso. L'objectiu d'aquestes jornades és sensibilitzar els ciutadans sobre la prevenció de la sida a l'Àfrica. La sala d'actes de la seu social de l'Associació ALBA, el claustre de l'antic convent de Sant Francesc d'Assís, ha estat escenari aquest dimarts al vespre de la presentació de les 6enes jornades gastronòmiques solidàries amb Burkina Faso. L'objectiu principal d'aquestes jornades és la sensibilització ciutadana respecte a la prevenció de la sida a l'Àfrica. L'acte s'inclou dins del programa d'activitats de sensibilització coordinat pel Servei de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa. La iniciativa ha consistit en un sopar de tastets solidaris que han ofert els nous restaurants que, conjuntament amb l'Associació ALBA i el Gremi d'Hostaleria de Terrassa, són els encarregats d'organitzar les esmentades jornades. En el transcurs de l'acte s'han fet projeccions sobre el projecte solidari amb Burkina Faso i s'han mostrat les exposicions de productes elaborats pel país africà, entre d'altres. La regidora de Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament, Teresa Casals, ha assistit a la presentació d'aquestes 6enes jornades gastronòmiques solidàries amb Burkina Faso, acompanyada d'una àmplia representació del consistori. Dilluns es van lliurar els Premis Cartavi 2013. Els guardons han reconegut la feina de 15 restaurants catalans, entre ells la Terrassa del Museu. Els premis s'atorguen als establiments que destaquen per la defensa i la promoció de vins catalans. El sommelier Rafa Blanco ha estat l'encarregat de recollir el guardó. D'aquesta forma, l'Associació Vinícola Catalana vol fomentar la presència dels vins del país a les cartes dels restaurants.
La Terrassa del Museu ha estat guardonada a la millor carta de vins de la seva categoria a la província de Barcelona. Aquest dimarts s'ha commemorat el Dia Internacional dels Drets Humans i Terrassa s'ha sumat a la jornada amb diferents activitats. La Sindicatura de Greuges ha organitzat una performance al centre de la ciutat, una idea escrita pels alumnes de l'Institut Torre del Palau. Els joves han interpretat sketchos fent referència als drets humans. La iniciativa s'ha fet al Raval de Montserrat i ha comptat amb la col·laboració del Col·legi d'Advocats de Terrassa i Amnistia Internacional. Avui comencem els esports amb atletisme i és que el proper 26 de desembre Terrassa acollirà una nova cursa. Es tracta de la primera edició Sant Silvestre. S'espera una participació de 1.500 atletes federats i populars. Terrassa amplia el calendari de curses populars de la ciutat amb la celebració de la primera edició de la Sant Silvestre, prova que es correrà per Sant Esteve el dia 26 a les 11 del matí. Aquest dimarts s'ha fet la presentació oficial amb l'assistència d'autoritats, patrocinadors i alguns dels millors atletes catalans que hi prendran part. Ja tenen dorsals els marroquins Mohamed Ben Barka, Osmani Batami, Omar Oxfi, Samar Ait Bochaman i Abderrahman Ait Hamouj en categoria masculina, així com Fatima Lawaja i Oufa Amani en femenina. No hi serà, però, el gran referent de l'atletisme garenc, Jaume Leiva, que està lesionat. L'organització espera arribar als 1.500 participants amb el desig de consolidar aquesta cursa a Terrassa en un nou esclat de l'atletisme popular. Nosaltres pensàvem que aquí a Terrassa, necessitàvem també una cursa molt emblemàtica. I ara volem intentar una aventura esportiva i molt maca com la ciutat de Terrassa. Terrassa és una ciutat que podria ser, en l'ordre numèric de ciutats d'Espanya, pues, ocupar entre les 10 primeres d'Espanya. No? Per nosaltres també és un gran reconeixement a la potencialitat esportiva, no només olímpica, que jo a vegades m'agrada dir, sinó també aquesta potencialitat esportiva de base que té aquesta ciutat. Les curses populars són un fenomen social de gran importància a la nostra societat. La ciutat de Terrassa és un exemple de com s'organitzen i creixen aquests esdeveniments. Aquí, entre la Unió Atlètica Terrassa i el Club Atlètic Barcelonès, està garantida una perfecta organització. L'objectiu és que una entitat de la ciutat, amb l'assessorament del Club Atlètic Barcelonès, sigui l'encarregada d'organitzar-la l'any vinent per la nit del 31 de desembre, com es fa en d'altres ciutats com Sant Cugat, Barcelona, Madrid o São Paulo. La Sant Silvestre de Terrassa, que tindrà també la seva vessant infantil, consta de 5 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca. Fins al 22 de desembre les inscripcions es poden fer via online a través del web de la cursa. El preu és de 14 euros si es té xip groc o 16 si se n'acaba llogant un de l'organització. El dia de la cursa hi haurà un punt de recollida d'aliments que es distribuiran a Creu Roja. En la presentació de la Sant Silvestre, tal com hem vist, hi va participar Jaume Leiva. Aquest dimecres l'atleta garenc havia de passar pel quiròfan per sotmetre's a una operació a la clínica de Seus amb el doctor Manuel Ribas i així solventar els problemes que té el maluc. Problemes, però, amb la cobertura mèdica han anul·lat la intervenció. Recordem que Leiva ja fa mesos que no competeix perquè la lesió que arrossega li ha provocat calcificacions al cap del fèmur. El temps d'inactivitat per poder començar a córrer s'estima que serà d'entre 2 i 3 mesos. La garenc, abans de conèixer aquesta mateixa tarda que no l'operaven, es mostrava animat i ja tenia fixat en el calendari la seva tornada a l'asfalt per poder competir, que podria ser per a la mitja marató de Cambrils el proper 2 de març. El que tinc ganes és això, de marcar-me un repte de recuperació i mica en mica anant veient la progressió, i és això, la veritat que amb ganes ja de sortir i esperem que a finals de gener pues, poder començar a córrer.
no tinc pressa, no tinc cap objectiu a curt termini. Sí que ens vam plantejar de fer la Marató a Berlín, que és a finals de setembre. Llavors, si estic corrent suau a finals de gener, principis de febrer, jo crec que en un parell de mesos, si em vaig adaptant bé, pues podem competir alguna cursa, alguna mitja marató. Continuem parlant d'atletisme. Aquest diumenge uns 800 atletes participaran en la 5a edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza el Club Natació Terrassa. Una cursa plenament consolidada, i és que les inscripcions per al duatló ja s'han esgotat. És, de fet, el duatló d'Espanya a nivell estatal que més participació té. Es pot participar, això sí, a la cursa de 10 quilòmetres. Uns 800 atletes prendran la sortida aquest diumenge a la 5a edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa que organitza el Club Natació. Les inscripcions del duatló ja estan esgotades, mentre que encara hi ha una 70a disponibles per la cursa. Aquestes xifres refermen la consolidació d'aquesta prova, que s'ha convertit ja en un referent del calendari atlètic. L'èxit també confirma l'increment d'aficionats a les proves de fons, que no només es limita a les curses d'asfalt. Una vegada assolit un objectiu important, que era potser consolidar-nos com una duatló de referència, pensem que ho hem aconseguit. Fet que ho demostra el ple de les inscripcions des de fa ja uns quants dies, i fins i tot vam ser convidats a ampliar les inscripcions perquè hi havia clubs que estaven lluitant per la Lliga Catalana que s'havien quedat fora. Vam haver de fer una petita ampliació per la duatló. I bueno, això realment es demostra que la feina que portem fent durant 4 anys l'estem fent ben feta. Els recorreguts són els mateixos que els de l'any passat. El duatló té un total de 29 quilòmetres. Els primers 6 són a peu, en un itinerari que surt de Can Roca i que transcorre pràcticament en la seva totalitat per un terreny sense asfaltar. Un cop tornats als punts de sortida, els participants hauran de fer el canvi a la bicicleta. Els esperen 20 quilòmetres de BTT. Hauran de fer dues voltes, que en un principi són bastant similars, però que un cop entrats al Parc Natural de Sant Llorenç, tornen per camins diferents. Finalment, amb tot el desgast acumulat a les cames, els participants hauran d'acabar amb una cursa a peu de 3 quilòmetres pels voltants de Can Roca. 50 cèntims de l'import de la inscripció aniran destinats a la Marató de TV3. El duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa es disputa en el marc del calendari de la Federació Catalana de Triatló. El Terrassa Futbol Club ha tornat aquesta setmana a la feina, tot preparat ja el proper partit de diumenge, quan rebrà el Castelldefels a l'Estadi Olímpic. Per aquest compromís, Miqui Carrillo podrà incloure en la convocatòria Isaac Maldonado, que ja ha rebut l'alta mèdica. El davanter, que s'ha entrenat aquest dimarts amb el grup, ha estat 4 setmanes de baixa per recuperar-se del trencament en el recte anterior. El tècnic del Terrassa, doncs, comença a buidar l'infermeria, ja que de jugadors lesionats només queden Pedro García, Marc Vilas Ullosana i Josep Casasalles. Àlex Alba, després de complir un partit de sanció, serà una altra de les novetats per rebre el Castelldefels. Jaime, Montero i Batanero no s'han entrenat perquè arrosseguen molèsties, però tot apunta a que podran jugar diumenge. No deixem l'àmbit del futbol, que categories com la tercera divisió o la primera catalana tinguin el seu ressò mediàtic a través de les ràdios i televisions locals, com és el cas d'aquesta casa, és una clara aposta per l'esport més proper al nostre territori. Aquest dimarts la xarxa i la Federació Catalana de Futbol han donat un pas més per tal d'apropar el futbol català als oients i als espectadors dels mitjans de comunicació locals. Totes dues entitats han signat un acord de col·laboració amb l'objectiu de fer més pròxim a la societat el futbol català i totes aquelles activitats que realitza i organitza la federació, fent una cobertura informativa a través de les ràdios i televisions locals. Un moment. Tenim bé, això? Què és nou? A través d'aquest conveni, doncs que el futbol català tingui la presència a tot arreu del territori amb les categories més importants, no? I el seu dia a dia. Això ens dona, doncs, que la feina que fem entre tots, doncs, tingui una constància, tingui un treball
i com ja he dit, crec que és un inici d'un marc de col·laboració que serà un dels més importants de la federació. El fet de que la Federació Catalana de Futbol hagi rubricat aquest acord amb la xarxa és una validació del model que nosaltres hem portat a la màxima expressió amb l'aposta de programació d'aquesta temporada, fet visible a tot el futbol català fins a unes categories que en aquests moments o fins ara no tenien una visibilitat televisiva. El club de rugbi Carboners de Terrassa s'acomiadarà del 2013 a casa. Dissabte, els agarencs, líders del grup nord de la tercera catalana, reben la visita del tercer, l'Osona. Durant el pont de la Puríssima, el conjunt de David Jiménez no va fer festa i dissabte va jugar un partit amistós a Can Jofresa contra l'Anoia Rugby Club, un equip de nova creació que disputava el seu primer partit. La victòria va recaure en els Carboners, que es van imposar per 25-5. Un amistós que va servir perquè els jugadors de l'equip terrassenc, que disposen de menys minuts a la Lliga, tinguessin més protagonisme i agafessin ritme de competició. Ja està disponible un nou número de la revista Terme. Els 35 anys de la coordinadora per la salvaguarda de Sant Llorenç del Munt protagonitza el número 28 de la publicació de recerca històrica i contingut científic. També es poden trobar articles sobre els fets de la Barata durant la Guerra Civil i les principals novetats en el patrimoni terrassenc. El nou número de la revista de recerca històrica i contingut científic Terme s'ha presentat amb una conferència sobre els 35 anys de la coordinadora per la salvaguarda de Sant Llorenç, un dels principals articles d'aquesta edició. La publicació, editada pel Centre d'Estudis Històrics i els Arxius Locals i Comarcals, arriba amb els principals descobriments i recerques dels últims 12 mesos, com l'estudi sobre el moviment ecologista que va permetre preservar el massís de Sant Llorenç. I tot el moviment de la coordinadora que va lluitar durant aquells anys va aconseguir que en l'arribada de la democràcia, dels ajuntaments democràtics i de la Generalitat, aquells projectes urbanístics s'aturessin, no? I es fes un parc natural dins dels estàndards europeus i mundials del que era un parc natural on no es podia construir, no? Aquí el franquisme havia fet un parc natural on es protegia la part del cim de la Mola, però la resta era urbanitzable, no? Amb unes condicions que encara milloraven la capacitat especuladora dels promotors. La presentació del número 28 s'ha fet aquest dimarts al vespre al Museu de la Ciència i la Tècnica, amb la presència dels principals responsables de l'arxiu i del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La nova edició també compta amb les principals novetats del patrimoni terrassenc i una primera col·laboració de l'Institut d'Estudis Ibers de Terrassa. Una altra novetat és la publicació d'un relat en primera persona de Francesc Pi de la Serra sobre la Guerra Civil, on recull en forma epistolar els coneguts fets de la Barata. Tot i la bona salut de treballs, recerques i col·laboracions, la revista Terme afronta per al pròxim número una profunda renovació que la podria convertir en edició digital. Amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu Tarda. Teniu més informació al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la Ràdio Municipal i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.